La pandèmia ens segueix deixant insòlites imatges d'actes culturals a la selva. Aquest cap de setmana i de manera excepcional, la imatge de la Verge de Paret Delgada s'ha traslladat de l'ermita a l'església de Sant Andreu per tal de protagonitzar els actes de la festa de Paret Delgada i el Septenari, que ha arrencat aquest diumenge 1 d'agost i s'allargarà fins al pròxim dia 8. Per qüestions d'aforament, des de la Junta dels Amics i Cambreres de Paret Delgada es va optar per reubicar els actes litúrgics al temple parroquial salvatà. A més, donada la delicada situació sanitària actual, també es va prendre la decisió de suspendre totes aquelles activitats no relacionades amb el culte a la Verge de Paret Delgada. D'aquesta manera, a última hora es despenjaven de la programació el concert de la banda juvenil de l'Aula Vilalta i l'audició de sardanes, que s'havien previst el mateix diumenge 1 d'agost a l'exterior de l'ermita. En el seu lloc, el 1 d'agost, s'ha centralitzat a l'església de Sant Andreu, amb l'Eucaristia al matí i l'inici del septenari ja a la tarda. Mossèn Joan Corieses ha presidit els oficis religiosos, que han aplegat desenes de fidels i han clos amb el cant dels goigs a la Verge de Paret Delgada. La imatge ha acompanyat cadascuna de les celebracions, tot i que per tal d'evitar aglomeracions no s'ha realitzat el tradicional bes al tall. A l'exterior, membres de l'entitat han instal·lat una paradeta on han venut alguns records de Paret Delgada, així com ciris que s'han col·locat a l'entrada del temple. La celebració del septenari s'allargarà durant tota aquesta setmana, del 2 al 7 d'agost, amb misses dividides per carrers i zones del municipi, seguint la normativa sanitària. Diumenge 8 d'agost, després de la celebració de la missa a la parròquia a 2:15 del matí, a la tarda, a partir de les 6, es clourà el septenari.